Esquerra Republicana va escollir el pati de Can Guineu aquest dissabte per donar a conèixer la llista completa amb què es presenta a les eleccions municipals del 28 de maig. Acompanyats pel president del partit, Oriol Junqueras, la candidatura encapçalada per Pere Bernet es defineix com l'opció de la proximitat i el compromís amb els veïns de Sant Sadurní. Després de les intervencions d'Isaac Pedrola i Marta Castellví, número 3 i 2 respectivament de la llista, Bernet va defensar la tasca i el treball de la formació durant aquests anys al govern de Sant Sadurní. Algunes de les apostes per al proper mandat són agilitzar la tramitació burocràtica, dotar de més recursos la regidoria d'Acció Climàtica o la millora de l'espai públic i la dinamització dels carrers, amb un pla per a l'eliminació de barreres arquitectòniques i la creació d'una borsa de locals buits a preus assequibles. També seguir amb la línia de les fires i festes i el nou model de Cabatast, la implementació del procés participatiu de Can Guineu o reforçar els equipaments esportius amb un nou pavelló al costat de l'Institut Escola Jacint Verdaguer. Persones que, com vosaltres, també s'estimen Sant Sadurní. Persones que estan disposades a deixar-s'hi la pell, perquè la gent d'Esquerra Republicana som així, compromesos, responsables i propers. Els que sí que tenim ganes de treballar, hem de disposar de tots els recursos necessaris per donar resposta a aquesta situació. I així ho hem fet d'aquest procés participatiu, perquè considerem que és vinculant i l'incorporarem al nostre programa. I a partir del minut zero haurem de començar a buscar els recursos necessaris per fer-ho possible. Si nosaltres no suméssim més i més gent en aquest projecte de la República Catalana, en aquest projecte per construir la independència de Catalunya, no ho faria ningú. Som els únics que ens esforcem a sumar-hi sempre més gent. Hi ha altres que basen la seva estratègia en el retret, en l'insult, en l'amenaça. Esquerra Republicana ha format part ininterrompudament dels governs en coalició a la vila des de l'any 2011. A les darreres municipals va aconseguir els seus millors resultats, obtenint 5 regidors.